De verdad que si no lo tienes es porque no quieres. Con Adamo tienes la fibra más rápida del país. Nada, a una simple llamada. Llama gratis al 1600 y tendrás en tu casa hasta 1000 megas. Y ahora, y hasta verano, durante los próximos 6 meses, como estamos de rebajas, 50% de descuento. Más fácil, imposible. Llama al 1600 y te llevamos inmediatamente a Adamo a casa. La fibra más rápida del país. Están veient en pantalla la portada del seu primer single, Sempiterno és el títol. Ella és una jove de Gandia, tan sols té 19 anys, tota una trajectòria musical per davant. El seu nom és Clara Ramos. Hola, molt bona vesprada des de Magazine a Telesafor. Ja sabem que podeu seguir-nos per la televisió de Gandia de la comarca, Telesafor, i també per streaming a la web telesafor.com. Avui parlem de música. Ja sabem que l'espai del magazine ens agrada obrir-lo a joves promeses o persones que estan dedicant-se de cap a peus en la seva il·lusió, la seva passió. En aquest cas, ja hem vist la portada del single, del seu primer single que trau al mercat musical, Clara Ramos, Sempiterno. La tenim amb nosaltres, així al plató de Telesafor. Clara, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, primer que res, agrair-te que ens hagis acompanyat, hagis trobat un hueco, hagis pogut vindre des de Madrid, perquè ara en parlarem, estàs allí per a formar-te musicalment. Estàs així, respectem les mesures de seguretat, per això ens hem llevat la mascareta, que és important complir totes i cadascuna de les mesures de seguretat. Clara Ramos, deia jo, 19 anys, de Gandia. Des de quan en el món de la música? Des de que he nascut. Ah, ja el ve de xicoteta? Des de que sóc ben petita. De fet, estava comentant-ho avui amb la meva mare. La primera vegada que vaig pujar a un escenari tenia 4 anys. I vaig decidir que no tenia que baixar ja més mai. 4 anys, la primera vegada. Recordes quan va ser ese moment i com va ser? Sí, ho recordo. Va ser al poble de ma mare, la Font d'en Carròs. Estàvem era el dia de les quintes, es fa un dinar de quintos en les festes del poble en agost. Tradicional en les festes. Sí, i mon tio muntava l'orquestra i tal, i vaig pujar a l'escenari i vaig cantar una cançó de Paulina Rubio. Ahà, Paulina Rubio, ja en ese moment era un teu referent musical. Es veu que sí, es veu que sí. I, bueno, ta mare Carmen, hem de dir que està per a ser vingut a acompanyar-te. Suposa que suport, recolzament absolut per part de la família en aquesta aventura musical teua? Sí, per part de tots, tant com els cosins, com la meva mare, els meus germans, som tots músics, amb la qual tots ens recolzen i tots m'apoyen, que és el més important, el recolzament d'on vens, de casa. Clar, perquè suposa que t'hauran dit, clar, tu tens 19 anys, eres joveneta, és important tindre els peus en terra, no omplir el cap de pardalets ni oblidar els arrels, i tindre molt clar que allò important és formar-se i créixer dia rere dia, no? Sí, jo crec que és per això que estic en Madrid formant-me, perquè crec que és un món molt difícil i que tenim que anar amb molta cura. Hi ha gent que sempre vol contraure... Aprofitar, rivalitat de la roïn. Sí, doncs per això estic formant-me poquet a poquet, perquè si peguem un gran bot, després és com... La caiguda també ràpida. Exacte, i fa més mal. I des de setembre, no? Hem passat en Madrid. Sí. Portes quasi un poc més de 6 mesos. Sí. I com arriba aquest moment de decidir i anar-te'n, agafar les maletes, anar-te'n a Madrid? Com es gestiona aquest moment? Quarentena. Jo crec que quarentena a tots ens va afectar molt jo, i així va ser com em va afectar a mi. Espero que per a bé. Em va vindre una vena i vaig dir... Estava estudiant magisteri en València i m'encanta, però jo vaig dir, i per què no? Ara és el moment. I li vaig dir a ma mare, no li vaig ni siquiera preguntar, mama, me'n puc anar? Li vaig dir, mama, me'n vaig a Madrid. No una pregunta, una afirmació. Sí, li vaig dir, mama, me'n vaig a Madrid. Encara no havia fet proves per a ningú lloc, però jo me'n anava a Madrid, jo ho sabia. Ara que has dit proves en cap lloc, clar, ja fa uns anys que està molt de moda els talent shows, no? Sí. Musicals. No t'has presentat mai a...
Sí, estic ara, de fet, vinc ara de gravar uns vídeos per a presentar-me a uns càstings. Uh-huh. Han contactat amb mi de diversos programes, m'han vist, els ha agradat, i s'han posat en contacte amb mi. Per què no t'apuntes? I dic, bueno, el noi el tinc, no per res. Pues m'apunte. Sempre vens així a la terreta, a casa, sempre que sí. pots. La família el visita a Madrid. Com es fa això de la... De la distància. Es fa un poc dur perquè és molt de temps, sobretot per a mi la família és molt important i soc molt de casa. Soc molt d'anar-me'n, però també soc molt de casa. I és molt difícil vindre perquè jo puc vindre perquè soc resident ací. Però també tens eixa por de... Està el Covid... Clar. I sí. Ells encara no puc vindre a Madrid perquè per a vindre ells fa falta un justificant i no hi ha una justificació, però jo sí que quan puc m'escape sí. i de moment no m'han posat ninguna pega. Ah. Hem de dir que escoltarem sencera en un vídeo que has gravat, escoltarem sencer el single, Sempiterno, el teu primer single, però, clar... Jo no sé si és massa pronta, bueno, esperarem, perquè volia demanar-te que també a capella vale. es cantaré una miqueta, però anem a calfar una miqueta més la veu vale, xerrant. Vale. Dèiem, en Madrid, des de setembre passat, en la capital de l'estat espanyol, per a formar-te. T'arrepentixes l'elecció de l'acadèmia que has triat? Quin és el teu dia a dia allí, respecte a aquest procés de formació musical? No m'arrepentis per a res. De fet, que pena no haver elegit abans aquesta acadèmia. És un poc una locura tot el que fem. En 2 anys el formen completament per eixir des de zero a tot en el món, en el món de l'art. Estic formant en cant, que és per al que jo vaig entrar, però he descobert que també en la formació està el ball i la interpretació. I em llama molt l'atenció també. Estic formant en les tres modalitats sí. i estic molt contenta. Tinc de dilluns a divendres classe i no pare. Clar, això és ser una artista completa, clar, perquè estem parlant, suposa que tu vols viure de la música. Això és la intenció. Clar, xafar escenaris, donar a oferir concerts, perquè la normalitat tornarem a omplir camps de futbol, sales, palaus per a disfrutar de música en directe. Tu ja el veus, és una pregunta tòpica, però tu el veus damunt d'un escenari... controlant, perquè si tens aquests tres aspectes artístics que estàs formant-te, el veus ja damunt d'un escenari com un artista en majúscules, controlant la situació? Sí, jo ojalà que sí. Jo crec que somiar és gratis i si somies, algun dia ho pots aconseguir. O sea que sí, jo ojalà algun dia plenar un Wizzing Center o un Vicente Calderón o dels estadis més grans. Ojalà. Sí, ojalà. Estil musical, gènere musical, on te trobes tu còmoda de moment, o no el tanques? No em tanque res. De fet, considero que sóc una persona que s'adapta a tot. He cantat de tots els estils, tot el que he pogut, ho he provat tot. M'agrada tot, perquè m'agrada la música en general. Però com jo sent que més enlluís jo i més còmoda en sent, que és un estil pop, soul, R&B, m'agrada molt. Esperit, no? Ahí sí, Alicia Keys, Whitney Houston, Adele, m'agrada molt. Sempiterno. Ara abans de cantar un poc a capella, Sempiterno, per què aquest nom i com sorgís este primer single teu, Clara? Jo sempre he dit que una persona no mor si no és oblidada. I Sempiterno significa que té un principi però mai tindrà un final. Quan vaig perdre el meu pare en 14 anys i jo sempre he dit que ell sempre serà Sempiterno perquè no serà mai oblidat, per tant, mai morirà. És Sempiterno. Un gran homenatge, no? Sí, és un homenatge tant a ell com per a totes les persones que, per desgràcia, ens han deixat i no estan en nosaltres. Clar, i això ja formarà part des de la teua trajectòria, tant com el punt d'inici, ahí estarà Sempiterno. Sempre. Que a capella podria sonar com... Pongo mi rumbo en el azar, sin mirar atrás, empiezo a andar, tú me guiarás, te oigo cerca suspirar, te voy a encontrar, no es el
Sí, que tenéis que demanar el efecte de aplaudiments perquè és fantàstic la veu. I acabes de començar a formar-te, acabes de dir, i a més, Eviterno, composició teua. Totalment, de cap a peus és meua. Mm. A més de cantant, artista, com estem comentant, compositora. És manejar des del principi tota l'activitat en la qual va ser el teu futur, el teu treball, és controlar totes les situacions, no? Això és la idea, de fet, vaig estar aquest passat cap de setmana, vaig estar a un campament, formar-me també com a compositora, productora musical, amb molta gent del món. Jo crec que és molt important formar-se per a poder saber més. Mai és prou. Clar, i així no depèn de ningú. Clar, és molt guai també composar sobre tu, perquè composes tu el que tu vols, com tu el sents. I és, jo crec que és el que més m'agrada del món de la composició. Mm-hmm. Estem parlant de Sempiterno, el primer single. Això no fa més que començar. Però jo no sé si tindràs en el calaix o en l'arxiu de l'ordinador algunes altres composicions que estan ahí esperant a veure la llum. Ahí estan. I a veure si pronte puc traure algo, a veure si pronte podem anar a un estudi, gravem, perquè n'hi ha moltes coses que traure i que ojalà el món ho puga sentir. Ah. Tu saps que, clar, estem parlant de Madrid, tenes anat directament per a formar-te, perquè suposo que també saps perfectament, que els contactes, l'estar en aquesta, podríem dir, zona zero de la música, no?, en la capital de l'estat espanyol, és important. Tu ja veus que el teu escenari habitual del dia rere dia serà Madrid. Sí, jo, de fet, ma mare, tornes a casa, dude molt. M'agrada molt la capital per el fet de que sent que allí tinc moltes oportunitats, molt que aprendre, així també tinc molt que aprendre, però d'altres coses. Mm. Però, bueno, com hem dit, és important no oblidar les arrels d'on venim i ser pues, noble, també. Mm. I natural, sí. Com la vida misma. Exacte. Una cosa clara, jo no sé si ja has tingut l'oportunitat de entre aquests contactes, clar, tu ja faràs el possible per a conèixer a qui has de conèixer realment, a gent sana, a gent que també estiga clavada en el món de la música, transportar sorpreses positives. Has conegut a gent, a grans productors, tant que compartissin amb tu aquesta passió com és la música, que també el donen consells, que també són importants. Sí, tinc el plaer de conèixer a mogolló gent que em donen bons consells per poder seguir en este món i per el bon camí i arribar hasta on jo vulga. De fet, este single del que estem parlant, Sempiterno, l'han produït dos persones que per a mi són uns cracs de la producció musical i del món. I no puc estar més contenta de que hagin sigut ells els que s'han encarregat de fer esta meravella. Mm. El fet de ser estar familiaritzant-te no només en el cant, en el ball, també en la producció, no? De tot el treball que hi ha darrere, no sobre l'escenari. Sense aquest treball un artista no és res. Tu, en aquest sentit, no vas a prioritzar cap aspecte dels que estàs treballant. La teva idea és combinar-ho o també, fins i tot, treballar per a altres artistes? No estaria mal treballar per a altres persones, perquè sempre és experiència i sabidoria, sempre. Sempre hi ha alguna cosa que aprendre i alguna cosa que treure, però ojalà poder treballar al 100% per a mi, com a cantautora. És molt difícil, és molt, molt difícil. Hi ha molt de camí que recórrer i moltíssimes coses que aprendre, però de tot s'aprèn i no estic tancat, no tinc les portes tancades per a poder composar o inclús produir per a una altra persona, no sé, no em tanque. Clar, tot això és retroalimentar-se, són experiències més que positives. En qui t'agradaria fer actualment? Perquè tu ja saps que en la trajectòria de qualsevol artista, cantant, arriba un moment que o bé trau un LP complet de duetos o fa alguna aportació puntual. Si a tu ara el digueren, Clara, pots triar demà, cridem, i està així, per a compartir escenari i fer un dueto. Buah! Aquí. Jo crec que serien... Buah, o la llista és llarga. Jo crec que la llista és eterna, inclús infinita, podria dir-te.
Però actualment m'agradaria molt fer una col·laboració amb Adele, Katy Perry, aunque sé que és un poc impossible. No, n'hi ha que apuntar però, alt. Ja. Però sí, són dos artistes que Katy Perry, Adele, Aitana, per exemple, m'agrada molt també el seu estil musical. Moltíssims artistes. Tu no sé si és conscient que també moltes vegades els artistes, per allò de tindre les coses clares, de no deixar-se menjar-se el coco per gent que no té les idees molt clares o no són massa positives, però estem parlant d'un camp com és la música molt comercial. Tu saps que moltes vegades, per allò de tindre clar el teu estil, la teva imatge, que també és important la imatge, no?, per a un artista, però saps que en algun moment estaries disposada a cedir un poc o canviar pel que fa a l'estil musical, a la imatge, sempre que fora, per el tema comercial? Sí, sempre que fora a millor i jo estigui disposa perquè em pareix bé, tant a mi com a la meva família, perquè jo tot el que faig he de consultar-ho, per a mi la meva família és primordial, l'opinió d'ells. Si a ells es pareix bé, a mi em pareix bé, i és una cosa que milloraria a mi la meva imatge, la meva persona, sí, però jo tinc les idees molt clares, con lo qual, bueno, jo crec que el món ho diu. Sí, clara. Clara, efectivament, és una metàfora fantàstica. De fet, has vingut acompanyada, podríem dir ja, la teva mànager, ta mare, Carmen, sí, no? Sí. Suposo que t'acompanya en tot el moment, sobretot, clar, quan estàs així en casa. Comentaves tu abans que la família és una família de músics, però músics, tema de la veu, cantants, també comenta un poc. Tots, la majoria o bé canten o bé toquen en algun instrument o les dues coses. Sí. De fet, vaig estar en un programa de Apunt, Family Duo, i vaig estar en Montillo perquè ell és increïble cantant, és un referent espectacular per a mi, con lo qual és un dels grans exemples que podia posar-te, però és que tots, cosins, tios, inclús les parelles també canten. Tenim una prova que si vols entrar a la família has de fer una prova. El càsting. Siga ballar, siga cantar, siga tocar un instrument, però sí un càsting, bàsicament. Mm. Home, jo ja m'imagine aquestes festes de Cap d'Any, de Nadal, en les nadalenques, que això serà una festa a tope sense parar, no? No parem, acabem afònics de tant de cantar. Fantàstic. Si et sembla, ara continuem xerrant, Clara, però anem a veure ese vídeo que tranquil·lament, amb la música, per a fer aquesta presentació oficial així en Telesafor d'aquest primer single teu, Sempiterno, que és, de ben segur que és la porta ja oberta a un món fantàstic, en el món de la música. Així és que anem a disfrutar Sempiterno. Cada día me levanto.
por siempre eterno. Bueno, allí estava, Clara, el vídeo que ens has gravat tranquil·lament per a disfrutar de Sempiterno. Estarem seguint el rastre, entenem posar ja el punt i final. Per cert, Clara Ramos Fuster és el segon cognom. El nom artístic se te queda en Clara Ramos o encara no ho has pensat? Vaig pegant-li moltes voltes a l'assumpte. Quin nom podria posar-me? Jo crec que el millor és Clara Ramos, perquè és el cognom de la persona per la que jo estic fent tot això, que és el meu pare, con lo cual el porto amb ben orgull, Clara Ramos. Ahí es queda. Pues, efectivament, suposo que ton pare, allà on estiga, estarà més que satisfet de ser la persona que t'ha agafat de la mà i t'ha introduït en este camí de la música que acabes de començar amb Sempiterno. I ta mare, que hem de dir, segurament estarà ahí darrere, caient-li la baba. Diu que és la mare de la Pantoja. La mare de la Pantoja. Va darrere. Això és molt bo, això és molt bo. Clara Ramos, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos, per trobar ese hueco. Estaves en Madrid, hem aprofitat que estaves així per a tindre esta xerreta. Amb tu ha sigut un plaer. La veritat és que quan tingues més composicions, més singles, més temes, ja saps on estem, esperant-te, t'obrint les portes perquè és esta casa. Moltíssimes gràcies a vosaltres per haver-me rebut, a tu sobretot per haver-me fet aquestes preguntes tan boniques. I bueno, m'agradaria també comentar, ja que està tota la gent així mirant-nos, a veure si en maig puc treure el videoclip oficial de Sempiterno. Estic ahí amb mans a l'obra, a veure si fem la coreografia molt xula, un ball contemporani de la Mar dels Millors. A veure si podem treure-lo pronte i pues el podeu veure. Per veure-lo també. En nosaltres encantats. De moment, disfrutem de la teua veu, la teua simpatia, la teua presència. Clara Ramos, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Una forta abraçada. Posem ja el punt i final, ja hem vist, ens encanta obrir les portes a gent que té passió, en este cas, per la música, que necessita tot el recolzament i nosaltres, en Telesafor, encantats de la vida. Clara Ramos, s'han de quedar en ese nom. Una jove de 19 anys, d'ací, de la nostra terreta, que està a Madrid ara, en la capital de l'estat espanyol, per a formar-se i donar-nos, suposo que, moltes sorpreses en un futur pròxim. Gràcies per estar ahí. Ja saben que poden seguir-nos també per streaming a través de la web telesafor.com. Fins al pròxim programa. Naturae, nuevo centro de jardinería y exteriorismo en Gandía. Estamos detrás de la Vital, junto a Transbosca. Búscanos en Google. Visita nuestra sección de plantas de interior y exterior. Decoración y muebles. Abonos fitosanitarios. Herramientas y riego. Mantenimiento de jardines y poda. I'm giving up. Hola, avui des de Naturae anem a parlar-vos del món de l'hort urbà. Anem a ensenyar-vos un poquet com plantar en casa en un xicotet recinte, tant com els que tenim preparats, com els que podem fer en fusta, i també realment podem plantar en qualsevol altre tipus de recipient, tant en jardineres com en caixons, en tot el que tinga per almenys 25-30 centímetres de fondària. Val? Nosaltres anem a gastar un substrat ecològic que ja va abonat per a que les nostres verduretes creixin amb energia. Val? Entonces, anem a posar una part important de substrat que ja va preparat, val? Després, important, encara que estos ja porten una part de humus, és important afegir-li una miqueta més. Val? Esta terra és ecològica 100%,
té perlita, com vegueu en, la, en les imatges, estos materials el que fan és que airegen, al mateix temps que airegen la terra, retenen la humitat, entonces facilita que les nostres plantes creixin amb èxit. Val? Ompliríem bé la nostra jardinera, el nostre hort urbà, el que tinguem, el recipient que tinguem, és important sempre en la verdura posar-la a l'exterior. Això sempre té que pegar-li el solet i regar en moderació. N'hi ha que regar bé, però en moderació, no fa falta tampoc regar en excés, perquè si no mos ixen les plaguetes que sempre després mos fastidien un poquet. En altres programes hem parlat també de l'humus, el humus de llombrígol, en altres programetes sabeu que ja ho hem parlat i és molt important perquè té molt de nutrient i va genial. Val? En aquest cas plantaríem fins a omplir el recipient. Val? Quan ja ho tinguem fins a dalt pràcticament, deixarem un parell de ditets per a poder-ho regar bé. Val? I després plantarem. En aquest cas hem triat unes tomaqueretes. Val? És important tapar el cepelló fins a l'altura de la mateixa maceta. Farem un huequet i taparem amb cuidado, apretem una miqueta per a que no queden bolses d'aire i també plantarem una pebrera. Jo crec que en aquestes tres ja podien tindre una representació de lo que més gastem a casa. Afegiríem també després, en aquest cas, un poc d'abono orgànic per a les tomaqueres, que així en Naturae podreu trobar una àmplia gamma de productes ecològics per a tot tipus de verdureta, inclús aromàtiques, que ja parlarem en un altre moment. Vale? Tirarem un poquet per dalt. És, això no n'hi aporta el ser orgànic, ni crema la planta, ni fa mal a les nostres verdures. Al revés, el que farà, sobretot quan és específic per a tomàquets, en aquest cas, és que es donarà sabor i es donarà també el que és l'aroma, no? De les tomàquets d'aquestes d'antes que menjaven. Bueno, un poc que vos he explicat el que és el plantar des de en casa. Entonces, d'ací Naturae podreu vindre i veure una àmplia gamma de verdureta i de productes per al vostre hortet. Gràcies. Naturae, nuevo centro de jardinería y exteriorismo en Gandía. Estamos detrás de la Vital, junto a Transbosca. Búscanos en Google. Visita nuestra sección de plantas de interior y exterior. Decoración y muebles. Abonos fitosanitarios. Herramientas y riego. Mantenimiento de jardines y poda. De verdad que si no lo tienes es porque no quieres. Con Adamo tienes la fibra más rápida del país. Nada, a una simple llamada. Llama gratis al 1600 y tendrás en tu casa hasta 1000 megas. Y ahora, y hasta verano, durante los próximos 6 meses, como estamos de rebajas, 50% de descuento. Más fácil, imposible. Llama al 1600 y te llevamos inmediatamente a Adamo a casa, la fibra más rápida del país.